corbudes de toros podrien quedar abolides a les illes a partir de l'any vinent. Avui els partits que donen suport al govern han iniciat els tràmits parlamentaris per aconseguir aquest objectiu. Socialistes, Més i Podem han registrat una proposició no de llei al Parlament que reclama modificar la llei de protecció animal de Balears per prohibir tots els espectacles taurins. La proposta arriba impulsada per la campanya ciutadana Mallorca sense sang, que calcula que la prohibició arribarà abans del març vinent i remarca que també afectarà el correbou de Fornalutx. Hoy es un día histórico para todos los animalistas. Hace mucho tiempo, muchos años que se está luchando para conseguir este gran objetivo, para parar la tortura y muerte por diversión. Jo crec que avui és un dia important. S'inicia un procediment que serà una proposició no de llei i en aquest sentit crec que des de Balears se farà justícia, no, a un tracte cap als animals.